d'Espai Terra i anem ara a conèixer altres iniciatives. A conèixer un pagès que s'ha adscrit a aquest projecte. Anem cap allà. Moltes gràcies. A més dels oliverars que l'associació Trenca ha comprat per fer el seu oli ecològic, alguns pagesos del poble han volgut adherir-se al projecte, com aquest que cultiva de forma ecològica per fer l'oli salvatge. Marc ja em diràs si ho faig bé, això o no, Tu fas servir una tècnica que és ancestral, que és la que s'ha fet servir tota la vida. Has rebutjat una miqueta, entre cometes, les màquines. Per què? Per respecte a l'arbre? Sí, en principi per respecte a l'arbre, perquè et trobes que al fer ecològic costa més de fer produccions. I el problema que teníem abans, jo abans collíem vibradors amb pintes pneumàtics i vam decidir, juntament amb el pare, deixar-ho estar, perquè ens trobàvem que ens prenem que l'arbre, al fi i al cap, és un ser humà i és un treballador per nosaltres, és un treballador nostre. I abans veníem aquí en el vibrador, vibràvem i ja li fas un mal. I tu per què vas decidir adherir-te al projecte i no seguir fent pel teu compte? Perquè, a veure, aquest paisatge s'ha de conservar. Estem aquí, costa molt de fer vindre la gent. Estem molt lluny de tot arreu i si no fem coses així que la gent ens vingui a promocionar el turisme i coses així, la gent no ve. A mi m'han dit que al principi d'aquest projecte la gent del poble deia què fan aquests bojos aquí, que ho fan tot ecològic i ara venen amb uns rucs a menjar-se l'herba del terreny. Això és molt estrany i que en canvi ara tots veieu que és una cosa molt bona, no?, per la comarca. Van començar en ecològic, vaig començar jo i els del Trenca i ara en ecològic crec que som 7 ja. I jo crec que això anirà en augment. Seguim collint o què? Sí, si no... Si no, no farem res. No acabarem.